Jo ja, sincerament, som molts anys dintre del que és el món de la política local, demano perdó a tots vostès, estic aquí per treballar pel poble, però ja no és que no pugui aguantar més, és que el constipat que porto i tot el que m'estan dient vostès i el que es va preparant ara, em sento tan decebut que demano perdó al poble, però me'n vaig a casa meva. Al·legant un refredat, Alfredo Peñanosa abandonava així el plenari. Havien passat només 30 minuts des de l'inici del ple i encara faltaven 4 punts a l'ordre del dia per portar a debat la polèmica moció. El regidor del Partit Popular va presentar, juntament amb Esquerra Republicana, una proposta de foment de les adhesions a l'iniciativa legislativa popular per la convocatòria d'un referèndum sobre l'autodeterminació del poble català. Aquesta moció, a la qual s'hi va adherir a última hora els grups municipals de Convergència i Unió i la CUP, va aixecar molta polseguera fora de Cardedeu. A mitja tarda, les agències de notícies difonien que el Partit Popular expulsaria el regidor de Cardedeu si aquest no retirava la moció. En el moment de la votació, Esquerra, Convergència i la CUP van celebrar que el PP s'assumés a aquesta proposta. Iniciativa per Catalunya i el Partit dels Socialistes van expressar la seva sorpresa. Amb el sí de Convergència, Esquerra, Iniciativa per Catalunya i la CUP, a l'abstenció, el PSC i el PP, haurien de posar ILPs perquè els preus dels serveis públics no augmentessin, haurien d'estar posant ILPs o proposant ILPs perquè, doncs, sobretot en un moment en el qual el Tribunal Constitucional encara no s'ha pronunciat respecte al recurs presentat pel Partit Popular a l'Estatut d'Autonomia, justament el mateix Partit Popular que ara proposa aquesta moció. És a dir, la millor favor que podria fer el Partit Popular, penso que el país, és retirar el recurs, no presentar mocions als ajuntaments en els quals doncs, demana doncs, aquesta ILP. Bé, nosaltres no voldríem ser maleducats en absència del senyor Peñanosa, però el PP ens ha desconcertat amb aquesta moció. Nosaltres no érem sabedors que ara estiguessin a favor de la convocatòria d'un referèndum per l'establiment d'un estat propi dins la Unió Europea. La moció es va aprovar amb els vots favorables d'Esquerra, CiU i la CUP, i les abstencions d'Iniciativa per Catalunya i el PSC. I Peñanosa, com que no hi era, no va poder votar. Segons els responsables del Partit Popular, el regidor del PP ja ha demanat disculpes al partit i assegura que mai no ha volgut recolzar ni la independència ni l'autodeterminació de Catalunya. I, de moment, la possible expulsió de Peñanosa ha quedat suspesa. El regidor, per la seva banda, no ha volgut fer cap tipus de declaració. Aquesta no és la primera vegada que Peñanosa se surt de la línia política del seu partit. Per exemple, també va ser molt crític amb la guerra de l'Iraq.